Bona vesprada des del Saló de Ples de l'Ajuntament d'Algemesí, on ens trobem cara a cara amb l'alcaldessa de la ciutat, Marta Trenzano. Benvinguda. Moltes gràcies. Per segona vegada és alcaldessa de la ciutat i ara ho és després d'haver aconseguit ser la força més votada en les eleccions del 26 de maig i aconseguir 8 regidors, 3 més que en la passada legislatura. És l'alcaldessa de tots els algemesinencs des del passat 15 de juny, amb els vots d'Esquerra Unida i Més Compromís per Algemesí. I finalment ha format un govern compost per PSPP-PSOE, Esquerra Unida i un regidor de Ciutadans. Benvinguda a Berga Televisió altra vegada i després de 4 anys continua al capdavant de l'Ajuntament d'Algemesí. Com afronta com a alcaldessa esta nova legislatura? Bueno, d'una banda, moltíssima il·lusió, òbviament, ja pues, ser alcaldessa de la ciutat i a més després d'haver aconseguit guanyar les eleccions, la veritat és que és un gran honor. Això significa en certa mesura que la gent ha valorat positivament el treball que hem vingut fent a la legislatura passada i al mateix temps pues, també amb un gran sentit de la responsabilitat, exactament igual que fa 4 anys. Hem de ficar totes les forces i energies en consolidar i continuant posant en funcionament aquest projecte que iniciàrem en el 2015 i per això pues, anem a destinar totes les energies, totes les forces i, com et deia al principi, tota la il·lusió. Bé, després de les eleccions municipals, el panorama que queda és un plenari amb 6 grups municipals. Crec que és la primera vegada amb tants grups, no? Com va ser un poc el funcionament? Perquè... Bueno, això és la fi del bipartidisme, no? La gent es queixava al principi. També hi havia la qüestió del bipartidisme, com si el bipartidisme l'hagués imposat algú. Al final el bipartidisme existia perquè la gent és el que votava, òbviament. Ara hi ha més forces polítiques a tot l'Estat, així al CMC hi havia fins a 8 candidatures, i això el que suposa després és això, doncs tindré un ajuntament, un consistori de 21 regidors agrupats en 6 grups municipals, que és una situació nova per a tots i per a totes, però en fi, que al final funcionarà exactament igual que quan hi havia 4, que quan hi havia 3 o que si n'hagués hagut 2. Hi ha més participació, òbviament, en els plenaris hi haurà més torns de paraula, més torns d'intervencions, però al final el funcionament de l'Ajuntament serà exactament igual amb 6 que amb 4 grups. Bé, hem dit abans que són 11 regidors amb una delegació. Ens agradaria un poc explicar-vos com queda aquesta organització de l'equip de govern. Bueno, nosaltres hem volgut fer un pacte de govern amb Esquerra Unida, que és la força amb la que estiguem governant la legislatura passada. Crec que hem treballat molt bé, hem treballat molt a gust, Esquerra Unida amb nosaltres i nosaltres amb ells. I després per allò també de que pues, moltes vegades el no tenir una majoria absoluta en el plenari impossibilita moltíssim que les coses puguin progressar, perquè, clar, una cosa és ampliar la participació, que està molt bé i pot sonar més democràtic, i de fet ho és, però això al mateix temps també implica que moltes vegades les coses es ralentissen, perquè portes els punts al plenari, la gent de l'oposició no està d'acord, ha de tornar al plenari següent, i tot això ralentissa el procediment normal de l'Ajuntament. I nosaltres el que volíem era, d'alguna manera, doncs, garantir que això no passara. I la proposta, després de que les negociacions s'han compromís, doncs no arribaran a bon port, jo vaig oferir delegacions dels 4 partits de l'oposició als 2 que pensava que pues, segurament per proximitat més podien assemblar-se a aquest projecte que nosaltres volem impulsar, que era Compromís d'una banda i Ciudadanos per l'altra. Compromís no les va acceptar i Ciudadanos sí, i d'aquesta manera doncs, garantim una miqueta aquesta estabilitat dintre del govern que, de la que parlava al principi, i sobretot pues, garantir que així en el Saló de Plens les coses puguen aprovar-se a la primera i que tot funcione amb més celeritat i amb més rapidesa. Bé, crida l'atenció, no?, este regidor de Ciutadans, Edgar Bressó. Suposo que per arribar a ell hauràs de contar primer què va passar en Més Compromís per Algemesí, que haver assegut el seu soci natural per a un pacte de govern. Sí, és el que intentàrem des del primer moment. Jo, després de les eleccions, vaig convocar a una primera reunió tant a Més Compromís com a Esquerra Unida, que en principi és el que diu la lògica, no?, per qüestió de proximitat ideològica, eren les forces amb les que jo hauria volgut formar un govern de 13 regidors. Amb Esquerra Unida ens vam entendre ràpidament, com ja havia passat la legislatura anterior, però les peticions i les demandes de Més Compromís estaven molt allunyades de les nostres i sobretot també ja les qüestions entrant més en matèria política, les prioritats que posarem damunt la taula per a impulsar en aquests 4 anys doncs, també estaven allunyades del que nosaltres pensàvem. I al final aquest acord no va ser possible. També donava la sensació de que la cosa anava allargant-se moltíssim, va arribar el plenari d'investidura i l'acord no estava tancat del tot, és més, les postures crec que estaven bastant allunyades. Més Compromís plantejava una divisió per àrees del consistori, en 3 àrees concretament, en les quals doncs, cada partit gestionaria una àrea, nomenaria un coordinador de cadascuna d'aquestes àrees
i nosaltres això no ho acabem de veure, perquè així les forces doncs, no estan repartides al 33%, 33%, 33%. Les forces són d'una altra manera, no tenim el mateix escenari que fa 4 anys i, per tant, doncs, les postures no haurem poder apropar-se al final i jo havia de posar l'Ajuntament en marxa. La gent ha de saber que quan es nomena l'alcalde o l'alcaldessa, l'alcalde té totes les regidories, totes les delegacions. Això significa que jo els primers dies, després d'aquest dissabte 15 de juny, tenia una mitja de 200-250 documents, factures per a firmar cada dia. Jo no estava al damunt de totes les regidories perquè no les havia dut amb anterioritat i això m'ingenava també una situació de certa indefensió, no? A vegades estava firmant coses amb la confiança, òbviament, amb els regidors i amb els tècnics, però sense saber exactament el que era. I jo necessitava fer aquest decret de delegacions per a posar l'Ajuntament a funcionar, perquè així hi haguera regidors que tingueren la feina clara que havien de fer i que es feren càrrec també d'aquestes firmes, d'aquestes factures, d'aquestes documents, etc. I per tant, com que les postures estaven allunyades i més compromís sí que havien dilatat moltíssim el tema de prendre una decisió final, doncs jo, per aquesta necessitat imperiosa de posar en marxa l'Ajuntament, vaig decidir que havien de posar ja el decret a funcionar i l'Ajuntament a funcionar també. I va pensar en Edgar Bressó. Sí, clar, jo vaig oferir a Compromís delegacions, vaig oferir 3 delegacions a Compromís, d'algunes de les que ells en un principi havien dit que els agradaria tindre i ens varen dir que ells no volien tindre delegacions sense estar en el govern i Edgar doncs, va dir que sí. Edgar va acceptar de les delegacions que jo li vaig oferir, va escollir aquestes dues, urbanisme i turisme, i en principi doncs, així és com funcionarem, un govern de 10 regidors, 8 del Partit Socialista i 2 d'Esquerra Unida, amb Edgar, que no estarà en la Junta de Govern, però sí que tindrà aquestes dues delegacions de les que hem parlat i que servirà perquè doncs, el consistori i el govern, i per tant la ciutat, doncs, pugui tindre aquesta estabilitat i aquesta seguretat de que quan portem coses al pleno, doncs sí que anem davant. Al final això és el que un alcalde responsable pensa que ha de buscar també. Recentment ha tingut lloc el plenari d'organització del que serà la legislatura i també es van aprovar ahir les retribucions dels assessors, regidors alliberats i de l'alcaldessa, uns sous que pugen respecte a la legislatura passada, com també puja el nombre d'assessors i regidors alliberats. Això ha sigut criticat per l'oposició i suposo que alguns ciutadans no ho entendran, però ara ens ho explicaràs. Sí, anem a veure. Jo crec que així hi ha que ser justos quan parlem d'aquests temes. El que no era normal és la situació que havien tingut els 4 anys anteriors. Per a que es facin una idea i per comparar amb pobles del voltant, en Alzira tot l'equip de govern està alliberat, tot l'equip de govern. I a més hi ha assessors de comunicació, cap de gabinet de l'alcaldia, etc. No fa falta que anem a aquest model, Alzira també té un pressupost més elevat que el nostre, més elevat que el del GMSI, però va haver etapes de la legislatura passada en les que només estava jo alliberada, sense ningú més. Després vam poder alliberar a Pere també, però clar, 2 persones alliberades per a gestionar un pressupost de vora 20 milions d'euros és molt poquet. Això era una situació anòmala que òbviament s'havia de corregir i que es va produir doncs, per un error o per no haver fet les coses bé des d'un principi. Més el GMSI en aquell moment plantejava que hi haguera sols 3 alliberats, això tampoc era funcionat bé, els 3 caps de llista, sense assessors, sense caps de gabinet i demés. I Esquerra Unida sí que és de veres que aquella legislatura va ficar unes línies roges en quant als salaris que eren molt extremes al nostre parer. El que passa que al final doncs, tenien 2 opcions, o entrar en aquestes condicions, que al final no eren tan severes com les que plantejava Esquerra Unida, o deixar que governara la dreta. Per tant, vam decidir assumir la responsabilitat de, malgrat ser en aquestes circumstàncies i en aquestes condicions, doncs, fer-nos avant i governar el GMSI. I nosaltres el que hem intentat és corregir una miqueta, Esquerra Unida també s'ha donat compte, després de l'experiència d'aquests 4 anys, que això no podia funcionar bé, i doncs, hem fet una plantilla, diríem, de lliberats entre regidors i assessors que pensem que està compensada i que en ningú cas arribem ni de lluny a la massa salarial total, per exemple, que tenia el Partit Popular fa 12 anys, quan els salaris en general eren més baixos del que els són ara, per a que la gent es faci una idea. Abans, l'alcalde del Partit Popular tenia un salari de 64.000 euros, jo el tindré de 46.000, els regidors alliberats tenien un salari de 51.000 euros, ara el tindran de 38.000, la cap de gabinet del senyor García Montt tenia un salari de 46.000 euros, la meva cap de gabinet tenia un salari de 30.000 i els assessors tenien un salari de 39.000 euros i ara el tindran de 30.000. Vull dir, tots els sous són més baixos, bastant més baixos del que ho eren amb l'etapa del PP, que és el que nosaltres sempre criticàrem, que no podia haver... No criticàvem tant la massa salarial global, perquè entenem que així fa falta gent, però sí criticàvem que ens semblava poc ètic que els jornals que cobraven els regidors, l'alcalde i els assessors, foren tan elevats, a més en un moment que arrencava la crisi econòmica, on hi havia moltíssima gent en l'atur, on els salaris van baixar moltíssim,
i nosaltres 12 anys després, amb el que puja la vida en 12 anys, que és bastant, continuem mantenint uns salaris que estan molt per baix del que teníem en l'etapa del Partit Popular. Vale, explicat això, anem a anar punt per punt. Hi ha alguns aspectes que la gent es pregunta per el carrer, des del moment en què vas ocupar l'alcaldia, suposo que també t'hauran arribat. Alguns temes ja han eixit, altres eixiran en pocs dies. Anem a intentar tractar-los un per un. Un dels vostres propòsits la passada legislatura va ser, i una demanda de fa molt de temps, la construcció d'un pavelló auxiliar al pavelló cobert. Encara no està construït. Ens agradaria saber en quin moment ens trobem i si se pot dir una data de quan se podrà entrenar en aquest nou pavelló. Jo ja no m'atreveixo a posar dates, però sí que vull explicar per què no està fet encara després de 4 anys. Quan nosaltres entrem a governar en 2015, el Partit Popular havia deixat 900.000 euros per a fer el pavelló. Òbviament, ells eren conscients, i nosaltres també, que amb 900.000 euros no n'hi havia prou. Havia que buscar més finançament. Buscarem aquest finançament i quan ja pensàvem que ho teníem tot, doncs posarem en marxa el projecte. El pavelló anirà en l'escorxador, en la zona de l'escorxador, encarat al pavelló que ja està construït, perquè a més és un pavelló auxiliar, els dos estaran connectats. Quan demanem la llicència a Conselleria, que és qui ens ha de donar la llicència per a poder fer l'activitat en aquest edifici, ens varen dir que al ser un pavelló auxiliar al ja existent, havien de tindre llicència del pavelló ja existent. El pavelló ja existent, el 9 d'octubre, no té llicència d'activitat, segurament perquè en aquell moment, com es va construir, o no es va demanar o no era necessari, la raó no la sé. Aleshores diguem, bueno, doncs dona'ns la llicència del pavelló vell. I ens varen dir que, claro, per a donar ara la llicència del pavelló vell, s'ha de donar atenent a la normativa vigent d'activitats d'instal·lacions esportives. I aquest pavelló no compleix aquesta normativa. Per tant, hem de fer obra en el pavelló vell per a que ens puguin donar la llicència del vell per a després poder sol·licitar la llicència del nou i començar a construir el pavelló nou. Claro, això ha sigut un problema molt greu perquè estem parlant de que en el pavelló vell ens hem de gastar al voltant de 400.000 euros per a poder fer-hi obra. S'ha encarit moltíssim el pressupost total de l'obra i també doncs, ha dificultat moltíssim des del punt de vista administratiu que les coses puguin haver anat més ràpides. En quin punt estem ara? Ara mateix estem licitant l'obra del pavelló vell, que volem fer-la al llarg de l'estiu, ja tenim més diners i la idea és que en dos mesos i mig pugui estar feta i a partir d'ahí, com que ja tenim també diners per a fer la construcció del nou, quan ja ens donen la llicència del vell i puguem sol·licitar la llicència del nou, licitarem l'obra del nou, jo calcule que any i mig, com a màxim, doncs la qüestió estarà solventada i podrem ja començar a pensar en altres projectes que també són molt necessaris. Un altre tema que pareix que ja heu abordat és el tema de la sanitat, de l'atenció sanitària. Pareix que està en marxa l'ampliació del centre de salut de la Presa de la Ribera. Suposo que amb això també, si es fa realitat, es farà en realitat que vinguin més especialitats, que també és una demanda de la gent del GMSI. Sobretot el que fa falta allí és ampliar el Departament d'Urgències i el Departament de Rehabilitació. El Departament de Rehabilitació és una vergonya, la veritat que en ple segle XXI, en un país desenvolupat com el nostre, la gent estiga rehabilitant-se en les condicions en les que estan allí. Ja no només per als pacients, que òbviament és el més important, sinó també pel propi personal, que no té les condicions òptimes per a poder desenvolupar el seu treball. El tema del centre de salut, claro, això ho ha de pagar la Conselleria de Sanitat. Tindria que haver-ho pagat Ribera Salut, perquè quan es va fer la concessió de l'hospital a aquesta empresa gestionava no només l'hospital, sinó tot el Departament de Salut de la comarca, i això implicava que les ampliacions dels centres de salut i demés doncs, tenien que anar a càrrec d'aquesta empresa. Aquesta empresa en 20 anys no ho va fer i per tant ho ha de fer la conselleria. Ara mateix estem en un punt en el que els solars que hi havia al costat, allí si recordeu ja havia construït uns almacens, uns magatzems, l'Ajuntament havia decidit i s'espai a la conselleria, això es va fer en un plenari ja fa molt de temps, i després havíem de tirar-ho a terra per a deixar el solar net per a que la conselleria pugui ja començar a licitar el projecte. El pla funcional està acabat, que l'ha fet la conselleria, i jo calcule que a partir d'aquests mesos comencen ja a negociar-se els pressupostos de la Generalitat de cara a l'any que ve, i ahir on esperem que es posi aquest milió d'euros que fa falta per a poder fer l'ampliació. La conselleria, la idea que tenim és que d'ací abans de que acabi l'any pugui licitar el projecte de lo que serà l'ampliació, i a partir de l'any que ve, pues, si tenim aquests diners, que tenim el compromís ferm de la conselleria que així serà, doncs començaria a construir aquesta ampliació. Bé, estem en estiu, en preestiu, i la reivindicació de tots els estius és per a quan una piscina d'estiu a la nostra ciutat. És un tema recurrent i en la passada legislatura ja es va dir que estava previst inclús construir-la al poliesportiu. No sé si aquesta proposta continua vigent, si ja n'hi ha una altra.
com està el tema de Mira, la piscina? Fer l'atletisme del poliesportiu té sentit. Des del punt de vista teòric, anem a dir, té sentit, perquè és una activitat lúdico-esportiva la que es desenvoluparia en la piscina, i en altres pobles tenim experiències de que està construïda d'aquesta manera i la veritat és que ha tingut prou d'èxit. El que passa és que el poliesportiu del GMSI té una particularitat que segurament no tenen la resta, que és el circuit de córrer, el circuit de cross. És un circuit que la gent utilitza moltíssim, que li agrada moltíssim a la gent, inclús gent de fora ve a utilitzar-lo. Aleshores, ubicar la piscina dins hem pensat que seria fastidiar tot el que és l'entorn paisatgístic i també del propi circuit. Per tant, això ho hem descartat. Anem a buscar un lloc per a ubicar-la fora. L'ideal seria fer-la en aquella zona, per exemple, enfront d'on estan les pistes de tenis del poliesportiu, en els camps que n'hi ha allí al costat, però clar, per això hem de comprar el terreny, hem de fer un pla d'inundabilitat perquè allò sona inundable, llavors estem mirant a veure quina seria la millor ubicació. En teoria, això seria la millor, no sabem si en la pràctica al final ho serà per tot el tema que t'estic dient, perquè fer el pla d'inundabilitat implica un procediment administratiu bastant llarg i igual tampoc ens acaba d'interessar. Un altre lloc on hem valorat seria el començament del carrer Albotaina, al final del carrer València, en aquell encreuament. Allí hi ha uns terrenys que són de copal, que no els utilitzen per a res. Anem a preguntar-los també a veure què demanarien per aquests terrenys, perquè pensem que és un lloc que està a les afores del poble, però sense estar separat del poble. Es pot anar a peu, es pot anar en bicicleta, es pot anar en cotxe, òbviament. I al final el que n'hi ha que fer és, perquè clar, això és una inversió que va durar molt de temps, una piscina es fa per a 25-30 anys, no? I volem encertar el lloc, volem que estigui en un lloc còmode per accedir, que no moleste tampoc a la gent que visca per allí, i sobretot també fa falta, com tot en esta vida, finançament. El finançament no serà un problema perquè estos 4 anys hem pogut reduir moltíssim el deute que tenia l'Ajuntament. Nosaltres ens trobarem un deute de quasi 10 milions d'euros quan entrarem, i quan hem finalitzat la legislatura estava en torn als 7 milions, vull dir, hem reduït vora 3 milions d'euros, això són molts diners en 4 anys, i per tant, encara que ens tinguin que endeutar una miqueta més o demanar un crèdit al banc per a poder fer la piscina, no serà un problema ni que afectarà l'equilibri pressupostari ni a l'estabilitat pressupostària de l'Ajuntament, i per tant, un cop tinguem el terreny clar i puguem comprar-lo, immediatament impulsarem el projecte. També la calor ens ha portat enguany una plaga de mosquits, mosquetes i insectes variats. Els veïns demanen mesures, pareix que és cert que el consistori ja les ha pres, però està complicat, no?, això de poder fumigar quan és cua. L'Ajuntament té un contracte amb una empresa que s'encarrega d'aquestes coses, no només dels mosquits, panderoles, rates, qualsevol ésser viu que pugui ser molest per a la ciutadania, i nosaltres fumiguem mensualment, per exemple, este mes de juny, abans que començara tota la plaga més forta que hem tingut, ja s'havien fumigat 4 voltes només en el tema de mosquits per tot el poble. El que passa és que la plaga que hem tingut ha sigut tan gran que això supera una miqueta la capacitat d'actuació que té l'Ajuntament. Però hem recurrit al Consorci i a la Mancomunitat, i les dues entitats ja s'han reunit amb la Conselleria de Sanitat esta setmana mateixa, i ja van a iniciar-se una sèrie de mesures. Avui mateix crec que comencen a fumigar en helicòpter totes les zones de barrancs i de rius del voltant, que al final són els focus més importants on habiten aquestes espècies, i després tota una sèrie de mesures més. Farem una comissió en companyia dels alcaldes i de la conselleria per a fer un seguiment a veure com estan. La conselleria ens ha dit que invertiran el que sigui necessari perquè saben que és molt molest, vull dir, els mosquits que hi havia abans, és un poc com les panderoles autòctones d'ací, si se'n recordeu, són aquelles panderoles negres que anàvem molt espaiotet caminant, i clar, la roxa americana que ha vingut ha fet desaparèixer la nostra espècie i és un insecte més molest, la veritat, i un poc el que ha passat amb el mosquit és el mateix. Els mosquits que teníem ací eren molestos, però les picadures que estem tenint ara, les picades que estem tenint ara de mosquit tigre, de mosca negra, són molt més greus, són molt més molestes, ocasionen problemes més grans des del punt de vista sanitari per a la gent, i és un tema que n'hi ha que abordar i estem abordant-lo. El que passa és que la gent ha de tindre també present que arriba un punt que no podem fumigar molt més del que ja ho fem, perquè arribaria també a ser tòxic inclús per a nosaltres. Però, en fi, jo crec que en totes les mesures que hem pogut acordar amb la conselleria, notarem en els propers dies i les properes setmanes, notarem que la cosa amainarà una miqueta. Bé, repassant un poc el vostre programa electoral, entre altres propostes està la construcció d'una nova Casa de la Música, també és una reivindicació de fa temps, perquè en la Casa de la Música actual estan tots junts i no hi ha quasi espai. No sé si està previst el lloc, si és una cosa per a prontes. Nosaltres el que pretenem fer en això, més que construir una casa nova en un altre lloc, és ampliar
el que se coneix com l'edifici de l'Auditori Moreno Gans. Val? I cap a on podem ampliar-lo? Pues podem ampliar-lo cap al carrer Gamieta. D'acord? En el carrer Gamieta hi ha una casa que es ven, està en venda, i nosaltres ja estem en negociacions sobre si la podem adquirir, que serviria també d'eixida d'emergència per a tot l'edifici, i és una casa que té més de 100 metres, en la qual es poden fer dos altures, i al costat també hi ha una altra, que no sabem si serà necessari o no al final, però la idea és construir allí més aules i més espais, aules de tot tipus, per a instruments, per a classes de mussolfeig, per a dansa, per al que siga necessari, per a poder ampliar l'espai que tenen allí i que les dues entitats, tant el Conservatori com la Societat Musical, pues, puguen conviure de manera més relaxada i amb major seguretat i garanties de que van a tindre totes dues l'espai que necessiten. Hem de saber que les dues són entitats fonamentals per a la promoció de la cultura en el nostre poble i el fet de que tinguin aquest problema, en certa manera, és una sort en el sentit de que pues, tenen molts alumnes les dues, això significa que els xiquets i les xiquetes del GMSI estan molt interessats en la dansa, en la música i en la cultura en general, beneït problema siga, però és un problema que òbviament hem de resoldre. I creiem que l'opció més ràpida, la més econòmica per a l'Ajuntament i que més es beneficiarà a tots perquè implicarà que ningú dels dos s'ha d'anar d'allí és ampliar cap al carrer Gamieta i ja estem treballant en això. Parlant de matèria de joventut, també heu promès un espai polivalent per als joves, habilitar un espai polivalent per als joves, que suposa complirà amb la demanda que de molts joves, de més hores de l'aula d'estudi. Bueno, tenim dos espais en el poble, un és la Casa de la Joventut, l'espai jove que es diu ara en el carrer Les Escoles, i després tenim el centre polivalent, que són dos espais que els joves poden utilitzar quan vulguin. Però sí que és cert que fa falta un lloc que siga només per a la joventut, que estigui en un lloc que molesti el menys possible al veïnat, i que els joves puguin anar allí a esplaiar-se, a fer concerts de música, a sentir música, simplement a fer tertúlies, a fer classes de pintura, el que vulguin fer. Per tant, això hi haurà que, primer que res, trobar la ubicació. L'Ajuntament té molts magatzems al llarg del poble, però clar, tampoc pot estar molt apartat del poble perquè la gent pues, té que anar a peu i totes aquestes coses. El que passa és que tu mateix estàs dient-me tots els projectes que tenim ara mateix damunt la taula, el pavelló, la piscina, la Casa de la Música, clar, a nosaltres ens agradaria poder-ho fer tot, però els recursos de l'Ajuntament, malauradament, són finits, tenen un límit i pensem que, per exemple, ara anem a licitar també el nou contracte del FEM i de la neteja viària, que va a duplicar la despesa anual que destinem a aquestes qüestions. Abans es gastàvem 1 milió d'euros recollint el FEM i netejant els carrers, ara ens n'anem a gastar 2, perquè això per a nosaltres és una prioritat absoluta, però això també merma el pressupost, vull dir, hem de destinar 1 milió més cada any al manteniment de la neteja i a la recollida del FEM. Però, en fi, jo crec que a poc, i si continuem gestionant els recursos econòmics com ho hem fet fins ara, a poc arribarem a tot. Bé, anem acabant. En dos mesos o això arribarà el mes de setembre, el mes en el que el GMSI viu les seues festes més importants, la Mare de la Salut, i enguany a més com a seu de l'ICCN i tu com a alcaldessa, presidenta de la entitat. Què és el que suposa això per al GMSI? Bueno, l'any passat fórem la seu de l'Assemblea, bueno, acollirem l'Assemblea Internacional, jo crec que va ser un èxit, tot el món es va volcar, la veritat, tot el món que té relació directa en la qüestió de la festa, el patronat, l'església, els balls, el museu, l'Ajuntament, la veritat, tots crec que van fer un gran treball, la gent que va vindre de fora es va quedar al·lucinada, perquè una cosa és veure els vídeos, una cosa és veure-ho per internet, però una altra cosa és viure en directe, veure la plasticitat de la nostra festa, la gent estrangera es va quedar al·lucinada, la veritat. I ser la seu pues, significa, primer, una projecció del GMSI cap a tot el món, des del punt de vista cultural, hem sigut un referent al llarg i ample del País Valencià, però això pot servir com a plataforma per a continuar sent referent no només a nivell nacional o autonòmic, sinó també a nivell internacional, i al final això pues, pot afavorir el turisme, per exemple, nosaltres no tenim sol i platja, no tenim tampoc muntanya, no tenim aquest tipus de turista, però per exemple en tota la qüestió asiàtica, Japó, Corea, Xina, aquesta gent està molt interessada en el turisme cultural, en el turisme històric, ells volen vindre a viure experiències, i la festa del GMSI és una grandíssima experiència. I per tant, tot això, si ho fem bé, si ho gestionem bé, des del punt de vista del màrqueting, des del punt de vista també de recursos i de més, jo crec que pot ser una bona plataforma per a que el nom del GMSI, ubicar el GMSI en el mapa de la cultura, però sobretot per a que la gent vinga i servisca com a reclam per a tindre més turisme i més visitants. Marta Trenzano, alcaldessa del GMSI, moltes gràcies per compartir aquest inici de legislatura amb Berga Televisió. Gràcies a vosaltres. Esperem que siguin moltes altres entrevistes, moltes més. Moltes gràcies a tots. Bona vesprada.